Bon dia, amigues, amics, benvinguts a tots els que heu estat convidats amb tota la legitimitat com a protagonistes, com a representants de les associacions de la nostra ciutat per a participar en aquesta presentació de la programació que hem elaborat amb motiu dels 100 anys de la siderúrgia a la nostra ciutat. Crec que és una celebració importantíssima. Evidentment ja sabeu que estem en un context com qualsevol ciutat, però nosaltres d'una manera especial, de celebracions que tenen a veure amb els orígens, amb la identitat i amb tot allò que ha anat configurant al llarg de la història la nostra ciutat, que a mi moltes voltes m'agrada resumir com una ciutat de pedra i de ferro, no? N'hi ha elements minerals que estan en la base de la nostra ciutat. Si primer va ser la pedra per configurar aquest origen clàssic, després, en el segle XX, va ser el ferro, no? La base de la nostra identitat, de la nostra economia, i en el ferro moltíssimes generacions ens han deixat, o s'han deixat la pell, s'han deixat el suor, s'han deixat la sang, i fruit de tota aquesta història de 2.600 anys, en moments més esplendorosos i moments no tan importants, som el que som en 2017, i jo crec que és important que les societats sapiguem mirar cap al passat, no simplement amb una nostàlgia, evocant allò que vam ser, sinó per a saber que si en aquestes èpoques hem sabut configurar el nostre patrimoni, hem sabut configurar la nostra identitat, doncs amb més raó encara per a que el futur puga d'alguna manera agafar tots aquells valors positius que tota aquesta història té, perquè no sempre els valors de la història són positius, però hi ha molts valors que són positius. Jo crec que en la nostra història més recent, amb la creació de la fàbrica, aquest valor de la integració, el valor de la lluita, del treball, jo crec que són molt importants i són patrimoni de tots i, per tant, hem de saber d'alguna manera aprofitar-los, no? De la mateixa manera que ja fa uns anys també celebrarem el centenari de naixement del Port de Sagunt, amb aquella aventura de Serra Menera, amb aquells primers pobladors, i després està, jo crec, la segona etapa important en aquesta configuració, que és la creació d'una siderúrgia que, a pesar, no?, dels que tenen una memòria més llarga, no?, i de tots aquests problemes que van suposar la reconversió, aquests moments més dramàtics, no?, en què la nostra ciutat va ser protagonista justament d'una cosa que és molt important, que és la dignitat. És a dir, passe el que passe, sobretot jo crec que és important demostrar que tenim dignitat, i jo crec que això al llarg de tota aquesta història, crec que som una societat que hem demostrat que tenim dignitat i que sabem el que som, i també caldria saber on anem. Per tant, per a celebrar aquests 100 anys de siderúrgia s'han programat tota una sèrie d'actes, no sols amb el protagonisme de l'Ajuntament, sinó també del Centre d'Estudis i d'altres associacions que van a participar activament, no? Des de taules rodones, que s'iniciaran el 4 d'abril amb una referència a moviments socials i siderúrgia. De fet, anuncio també com a primícia que el pròxim 7 de març se tornarà a reunir el patronat de la Fundació per al Patrimoni Industrial, després d'haver resolt tota una sèrie d'inconvenients per a posar en marxa, i justament un dels objectius més, jo crec que més importants, és acabar aquest museu industrial que tant de temps està pendent, que ja el contenidor està acabat i que no sols ha de servir per a recuperar la memòria industrial, sinó, com comentava abans amb els companys, del moviment obrer. És a dir, la història no és de pedres, no és de ferro, la història ha de ser de persones. I si alguna lliçó hem donat en el segle XX, com he dit abans, és justament tindre un moviment obrer potent i que ha sabut estar en l'avantguarda de la reivindicació dels drets dels treballadors, no? Esta serà el dia 4 sobre moviments socials i siderúrgia. El dia 2 de maig una taula redona sobre vida quotidiana i siderúrgia, com la siderúrgia ha
influir d'una manera important, no?, en un poble que funcionava a toc de sirena, no? El dia 6 de juny, Patrimoni Industrial i Siderúrgia. Tota una sèrie de conferències. El 5 d'abril, els bombardejos de la siderúrgia en la Guerra Civil. També celebrarem, com no pot ser d'una altra manera, els 80 anys dels bombardejos de la nostra ciutat, com s'ha celebrat recentment a València, on estiguem presents, per a recordar que sense declaració prèvia de guerra i de manera miserable la nostra ciutat, com moltes altres, va ser bombardejades per potències feixistes estrangeres. Jo crec que això també ho hem de recordar. El dia 10 de maig presentarem el llibre Naviera sota i Aznar, la línia sota, de Roberto Hernández. El dia 26, les bases actuals del desenvolupament regional i el futur de la indústria saguntina, la impronta siderúrgica, per Juan Ramón Gallego. 3 d'octubre, com veieu, és una programació al llarg de tot l'any, la història del Puerto de Sagunto i la siderúrgia, de Buenaventura. El 10 d'octubre, los errores de la reestructuración siderúrgica de los años 80, por Pablo Díaz. Ja sabeu que este és un dels moments claus, no?, en la història recent, el que va suposar la reestructuració de tota la siderúrgia, la reconversió, el tancament. El dia 31 d'octubre, patrimoni industrial residencial, el cas de la gerència del Puerto de Sagunto, un altre dels temes que estem treballant, la recuperació de la gerència i tot aquest patrimoni que hem de posar en valor. El dia 14 de novembre, la indústria siderúrgica en el Puerto de Sagunto. El dia 28 de novembre, patrimoni industrial o patrimoni de los trabajadores, una reflexió des de l'àmbit local, Julio Bodí. I el 12 de desembre, la companyia siderúrgica del Mediterrani en la Guerra Civil, el traslado a Cieza. No sols taules redones i conferències, també visites guiades al patrimoni industrial. Saben que és una assignatura pendent d'este govern posar definitivament el valor tot el patrimoni industrial. Hem heretat una situació complicada en la Fundació, ja donarem, però jo vull ser optimista i després de les diverses reunions que hem tingut, i avui l'última, crec que 2017 va ser l'any en què tot aquest tema quedi definitivament resolt, doncs visites guiades al patrimoni industrial del Puerto de Sagunto diversos dies, no? 29 d'abril, és a dir, al llarg de tot l'any anem a intentar que els nostres veïns i els nostres visitants coneguin a fons el patrimoni industrial, i també s'està fent des de la Regidoria d'Educació, diríem material didàctic perquè tots els xiquets i xiquetes i els estudiants tinguin un coneixement del que ha suposat i del que suposa encara aquest patrimoni siderúrgic, que encara no viu com, però en aquests moments continuem tenint una factoria diferent, però que també és important i que en molts aspectes és puntera. Exposicions del 15 al 26 de maig en el Centre Cívic de l'Antic Sanatori, per l'Associació del Patrimoni Industrial de Puerto Sagunto, Un siglo forjando un pueblo. En la Casa de Cultura, l'Ateneo Cultural del Puerto, una exposició de pintura, 100 anys de siderúrgia. I entre octubre i novembre, en la Casa Municipal de Cultura, Als Forns, un mostre d'acer i sudor. I també un cicle de cinema dedicat, relacionat amb la temàtica. El cicle La classe obrera se perdió en el paraíso. És com se li ha donat en pel·lícules com Germinal, Pozos de ambició, La classe obrera va al paraíso, o Capitalismo, una història d'amor. I per part del Club Nautilus, El nacimiento de un pueblo, amb documentals, alguns documentals que s'han recuperat, material audiovisual molt interessant que s'està recuperant, que és El nacimiento de un pueblo 1 i El nacimiento de un pueblo 2. També cicle de música al Port, el 17 de juny, als jardins del Centre Cívic de l'Antic Sanatori, la Unió Musical Portenya, A través del paso, serà el títol del concert, i el 24 de juny, la Lira Saguntina, tradició i folklore d'un pueblo siderúrgico. Com veieu, és una commemoració que volem que siga protagonitzada per totes les associacions culturals de patrimoni
amb aquesta intenció, que també en el projecte de patrimoni de la humanitat, que també s'allarga aquest patrimoni siderúrgic, no és una qüestió d'ivers i de romans, ni de jueus exclusivament, sinó és tot el que som, i això és el nostre projecte, patrimoni de la humanitat, i que també s'expressa musicalment a través de les nostres associacions, que són molt importants. Teatre, esta va ser també una... Tenim així representants de Passió per Sagunt, tenim la intenció, i en això estem treballant, de representar en la nau, la nave de Talleres, l'obra La ciutat factoria, a càrrec de la companyia i amb un text de Albert Forment, que enguany ha sigut un autor d'èxit amb Sònica i Acteon, al Teatre Romà, amb motiu del patrimoni, i que ara ha escrit una obra que està, doncs, diríem, basada en aquesta temàtica de la ciutat factoria. Una obra que dirigirà Amparo Ballà. I la revista Brassal, el centre d'estudis, tenim així el seu president, va dedicar un número monogràfic doble que es titularà precisament 100 anys de siderúrgia. Per tant, com veieu, una programació d'actes, taules redones, conferències, exposicions, visites, obres teatrals, representacions musicals, que d'alguna manera van a servir per a commemorar estos importantíssims 100 anys de la nostra història. Van a col·laborar Comissions Obreres, UGT, la CGT, la Fundació Trabajadores de la Siderúrgia, Arcelor, Amimo, APIVA, Amigos de Aprendices, UNESID, Asociación de Patrimonio Industrial de Puerto de Sagunto, Cineclub Nautilus, Unión Musical Porteña, Lira Saguntina, Autoridad Portuaria i Passió per Sagunt. És a dir, una representació amplíssima del nostre teixit cultural i associatiu que volen implicar-se en aquests actes tan rellevants i als quals volem agrair la seva implicació i la seva col·laboració i que esperem que tinguin una gran recepció, no sols per part de la nostra societat, evidentment de la nostra ciutadana, sinó també a nivell exterior. Estem també tancant un programa de ràdio per a... no apareix així la programació, perquè per al mes d'abril, també per a recuperar els llaços culturals, arquitectònics, personals amb Euskadi, perquè tots coneixem persones, molts de vosaltres m'imagine, en el meu cas també, per relacions familiars, els nostres, jo no dic avantpassats, no? Que van a estar treballant a Baracaldo, a Sestao, van a vindre d'Euskadi també a fer un programa de ràdio on s'entrevistarà gent. També volem donar-li una dimensió turística, perquè avui en dia, evidentment, això és important. Tenen un producte de cara a Euskadi que vinguin també a la nostra ciutat a recuperar aquella memòria complementada, en definitiva, per a que no se'ns perda cap detall i que tot el que suposa aquests 100 anys de siderúrgia quede perfectament reflectit i que tota la gent se puga sentir identificada independentment de les circumstàncies ideològiques, partidistes, de qualsevol tipus, de les seues experiències. Hi ha molta gent que no ha viscut, moltíssima gent que no ha viscut directament, no?, esta part de la història, però que l'ha de conèixer per a saber d'on venim i sobretot per a saber que podem estar raonablement satisfets de ser un exemple, una referència d'una ciutat industrial i de tindre un moviment obrer i una classe treballadora que ha sabut en tots els moments estar a l'altura de les circumstàncies. Per tant, moltes gràcies per la vostra presència. No sé si teniu alguna pregunta concreta que puguem respondre per part de la presència. Sí. En el capítol de pel·lícula, s'ha de fer una pel·lícula molt important, que és La sal de la tierra. Molt bé, doncs la prenem nota. La coneixem perfectament. La siderúrgica, donde la mujer sale en defensa de la siderúrgica porque los hombres, la policía, esto en Estados Unidos. Sí. Y vale la pena, es una película... Pues nosaltres prenem nota i la podrem afegir, perquè clar, esta és una programació en la que estem treballant ja fa alguns mesos, però evidentment no és una programació que estiga absolutament tancada, no?
Hem dedicat un esforç especial perquè l'ocasió s'ho mereix i un pressupost també especial per a fer front a esta sèrie d'actes, no? Has comentat que el 7 de març se vuelve a reunir el patronato. Mm. No, a reunir-se per primera volta, que no s'ha reunit des de fa molt de temps. Val? S'espera totes acabar el museu industrial? Sí, nosaltres esperem que al llarg de l'any, abans de l'estiu, el forn alt i estigui allà visitable de nou, i que tinguem el projecte de musealització i, per tant, l'any que ve tindrem el museu ja perfectament acabat. I això és la intenció. Ja? Moltes gràcies. Ah, sí. Ahí ya está bien.